Com esteu? Seguim en dinàmica de tempestes. De fet, aquest cap de setmana, aquest dissabte, aniran a més, altre cop, i tornaran a afectar força comarques. És possible que la setmana que ve hi hagi una petita aturada en alguns moments de mitjans de la setmana que ve d'aquests ruixats i tronades, però sembla que a llarg termini seguirem amb aquesta dinàmica d'inestabilitat, de possibilitat de tempestes de tarda, com a mínim en sectors de muntanya. D'aquests mapes de pressió i temperatura d'altura cal fixar-se, de moment, en la pertorbació que es gesta els pròxims dies al voltant de Canàries. Una pertorbació estranya per l'època i que de comportar, doncs, quantitats de precipitació bastant destacables a l'Atlàntic i en aquests sectors de la part més oriental de l'arxipèlag. També fixeu-vos que, doncs, aquesta mateixa pertorbació serà la que afavorirà que entri aire més càlid al nostre àmbit de cara als pròxims dies i que tinguem, per tant, un primer tast de temperatures més clarament d'estiu la setmana vinent. Mirem-nos de moment els totals acumulats de precipitació previstos al continent europeu. Fixeu-vos en aquestes taques de precipitació importants, com dèiem, a l'Atlàntic i a prop de les Canàries, i també com doncs, continua l'inestabilitat centrada bàsicament al sud d'Europa en lloc d'en sectors més centrals i del nord, on sol ser més habitual que hi hagi precipitacions. Anem ja al nostre àmbit més concretament. Precipitacions per dies de cara a les pròximes jornades. Fixeu-vos que aquest dissabte torna a augmentar la inestabilitat, apareixen més taques de precipitació. Les tempestes de tarda no només afectaran el Pirineu i Prepirineu, sinó també probablement sectors de la Catalunya central podrien arribar, com veieu, fins a punts de l'altiplà central, sectors al voltant del Montsec, per tant, tempestes que més aïlladament també apareixeran al prelitoral i que, en canvi, sembla que deixaran bastant més de banda sectors de la costa. Els ruixats, un cop formats, es desplaçaran poc i això evitarà que puguin arribar, per tant, a la franja marítima. De cara a diumenge, menys inestabilitat, els ruixats quedaran més localitzats al Pirineu Prepirineu, puntualment, però encara arribant a alguns punts de la Catalunya central o algun sector del prelitoral, tornarien a deixar de banda a la costa a aquests xàfecs. I de cara a dilluns, per qui allargui aquest cap de setmana, doncs una dinàmica similar. Probablement el dia de més inestabilitat d'aquests pròxims serà el dissabte. Diumenge i dilluns les tempestes quedaran més concentrades, sembla, en sectors del Pirineu i del Prepirineu. I a més llarg termini, doncs si ens mirem els mapes de probabilitat que s'acumuli més de 5 litres per metre quadrat per dia, doncs veureu que no hi ha grans canvis, però sí que a mitjans de la setmana vinent aquestes taques vermelloses que apareixen gairebé cada dia al Pirineu tendeixen a disminuir, s'apaguen una mica i per tant és possible que a mitjans de la setmana vinent fins i tot tinguem un temps més estable a la serralada pirinenca. Però a llarg termini, de cara al cap de setmana, inici de la pròxima setmana, doncs els indicadors de tendències el que fan pensar és que tornarà a augmentar la inestabilitat, que seguirem parlant de tempestes com a mínim en sectors de muntanya i veurem si també podem tenir com a mínim ruixats en altres comarques interiors o prelitorals, com sembla probable que passi doncs, en aquest tram gairebé central, podríem dir, del mes de juny. Anirem seguint, però de moment no hi ha indicadors que facin pensar que la inestabilitat s'hagi d'apagar en sec i que haguem d'entrar en un panorama ja més encaminat cap a purament el temps d'estiu. Tampoc pel que fa a temperatures, tot i que pujaran aquests pròxims dies. Mireu-vos les temperatures màximes previstes de cara als pròxims dies. Fixeu-vos que, doncs, a mesura que van avançant aquests mapes, cada cop el color va augmentant una mica més. De moment, aquest cap de setmana, temperatures encara a ratlla, molt poques màximes de més de 30 graus, només aïlladament en alguns sectors interiors. A mesura que avanci la setmana que ve, començarem a tenir més temperatures de 30 graus, però serà, en tot cas, una calor lleugerament més intensa del que caldria esperar per l'època, però no hi ha símptomes, tampoc, d'una situació de temperatures especialment altes o marcadament altes, i veurem què passa cap al tram final de la setmana que ve. És possible que la temperatura torni a baixar, però això encara és més incert. Si ens mirem diferència de temperatures entre avui i els dies vinents, el que veureu és que, de moment, aquesta setmana pocs canvis, i a mesura que avança la setmana que ve comença a aparèixer una mica de vermell, però fixeu-vos que no hi ha una pujada brusca ni doncs, molt marcada, de moment, en perspectiva. Això encara és una mica incert, ho haurem d'anar seguint els pròxims dies fins a quin punt la calor serà més significativa o menys a mitjans de la setmana que ve. I per últim ens mirarem mapes de vent, no hi veureu gran cosa, el vent ha de ser bastant feble encara aquests pròxims dies, per tant, situació marítima força tranquil·la, amb marejol, fins i tot a primeres hores mar encara una mica més tranquil·la i tot, i la temperatura del mar, que per cert està una mica per sobre del que caldria esperar per aquesta època de l'any. A Barcelona, per exemple, ja es ronda al voltant dels 20 graus, segons les observacions del Diego Lázaro, i per tant comença ja a anar-se escalfant a poc a poc aquest Mediterrani. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.